A la tercera federació han començat els play-offs d'ascens a segona ref. I el Sant Andreu venç per la mínima a Terres Empordaneses amb aquesta deliciosa definició de Josu després d'una gran jugada col·lectiva quadribarrada. També tindrà avantatge mínim l'Hospitalet, que s'ha imposat en el partit d'anada de semifinals amb aquest gol de cap de Miquel Ripoll quan només s'havien jugat 10 minuts. Per tant, tot obert en els partits de tornada que es disputaran el pròxim cap de setmana.